Les dones del Càcer han iniciat molts camins de referència, esforç i valentia. Camins que noves generacions veuen més clars gràcies a elles. Unes dones que, concretament, al món de la música, han defès que la melodia que anava a definir les seues vides estaria marcada per la igualtat i la llibertat. Hola, soc Aida Belert, tinc 34 anys, soc d'Alcàsser i soc catedràtica de repertori en piano al Conservatori Superior de Música Joaquín Rodrigo de València. Soc Mercedes Llàcer, vaig viure a Alcàsser molts anys i vaig ser la primera professora de música que donà classe al col·legi en una assignatura més o menys reglada. Hola, soc Elena Jiménez, soc d'Alcàsser i de la Quinta del 81 i la meva passió és ser DJ. El meu nom és Tere Belert i jo, quan tenia 17 anys, en 9 mesos vaig fer els 2 cursos de saxo i de solfeo i seguidament ja entré en la banda jo soletes, eren tots els xics per mi. Jo soy Neus Llàcer Sanz y la coral, al començar a cantar en la coral i a ensenyar als xiquets i a les xiques la veu, a impostar-la i col·locar-la en el punt en què tenim que ficar. Se n'anàvem a la iglesia i mos ficàvem a cantar, a ensenyar als xiquets que n'hi havia en l'escola, en el poble, i ho disfrutàvem. Soc Inés Hernández, soc veïna d'Alcàsser i en desembre del 2019 vaig ser nombrada la primera presidenta de la Societat Musical Santa Cecília d'Alcàsser. Hola, soc Eva Folk, d'ací d'Alcàsser, i soc músic, tot el món ho sap, també soc militar, i bàsicament he eixit d'ací, de la banda del poble, i ara treballo en Madrid. El meu començament en la música va ser prou curiós, perquè un dia vaig tornar del col·le i li vaig dir a ma mare que volia apuntar-me a música. Ma mare, que estava segurament fent, no sé, qualsevol cosa a casa, me va dir que vale, que molt bé, que vés apuntat. I així va ser com va començar tot. Va vindre i me vaig apuntar i als pocs anys ja vaig agafar el violoncel, vaig estar estudiant ací, fins al punt de poder compaginar també els estudis superiors de música en el Conservatori Superior de Castelló mentre feia la carrera d'empresarials. Vaig començar des de ben xicoteta amb la música perquè a ma casa hi havia un piano. Mon pare ha sigut músic en la banda municipal de Barcelona i a ma casa es respirava un ambient molt musical, m'he criat escoltant el saxo. Tot va començar com un xoc. El que va començar com un xoc va convertir-se en la meva vocació, la meva passió i també la meva forma de vida. I això va ser la meva manera d'acostar-me a la música, des de casa i de la mà de mon pare. Mira, quan era xicoteta, jo estudiava així en el Col·legi de les Montses i una volta van vindre els meus pares a casa i ens van preguntar al meu germà i a mi que si volíem apuntar-nos al musical. A mi personalment me va encantar el tema de la flauta, el tema de la música, després el conservatori, també he fet piano, violí, o sigui, tot el relacionat amb la música, de veres que m'ha omplit molt i ha sigut la meva vida. Jo pertenec als Cossos Comuns, que la primera promoció va ser a l'any 90 i jo vaig entrar en la quarta promoció. Jo vaig ser la tercera xica de suboficials que van entrar i després vaig ser la primera directora de músiques militars. Vàries companyeres del col·legi començàrem a donar música amb un professor que venia de Catarroja i donaven classes de solfeig i piano. Cada any teníem que anar al conservatori a examinar-nos per lliure. Tot això va ser fins al 5è. Després ja tingueren que anar al conservatori perquè era ja l'obligatori. I després comencé a fer molts cursos de pedagogia musical. A mi m'agrada molt ser mestra perquè m'agrada ensenyar i ajudar a tots els xiquets i xiquetes, però sempre he tingut una passió que és la música. M'encanta ballar, m'encanta tot tipus de música. Un dia vaig rebre
un missatge al mòbil que ficava curs de DJ. I vaig dir, esta és la meva oportunitat, jo tinc talento, vaig a fer-ho. La passió per la música me ve des de sempre. La meva família és molt balladora, cantaora, la majoria de la família toca instruments, i a mi el tema de DJ m'apassiona des de sempre, i per què no? Podria ser DJ. M'he tingut que comprar el saxo, perquè ja no n'hi havia saxos. Per això jo tinc el saxo que és meu. El tinc com si fos una joia, per mi no el toque molt, però és meu, i l'ha pagat jo. Dinava i en seguida piribim. Claro, quan jo venia al meu mestre, Leoterio Reynal, que era el meu mestre, pues, què passa? Que en vez d'una lliçó, a tots es passava una lliçoneta i ara, esta se la repetiu. No, a mi em passava una lliçó, una altra lliçó. Com ho feia bé, hasta que plegava a la lliçó que me quedava un poquet atascat, i ahir ja, per això el meu procés va ser molt ràpid, però era perquè a mi m'agradava i perquè li fiqui molt d'esforç. Teníem un piano, però era xicotet i no me atraïa perquè a mi m'agradava molt la música i a mi m'agradava tocar i a mi no m'importava per res el que feien elles, m'importava el que jo feia i m'agradava i ho disfrutava. Els professors que n'hi havia allí a mi me formaren i m'educaren musicalment. Tu tens un hobby, siga música, siga esport o siga el que siga, creus temps per a tot. En el meu cas, he treballat de la música, però en aquests moments no treballo de la música, tinc també una xiqueta menuda i de vegades és complicat, però amb esforç se fa. I més que res perquè el que realment després això te reporta, ho val tot. Molt fàcilment. Era la feina que fèiem quotidianament i no comparàvem en altres. A l'hora de compaginar el ser mestra, ser mare i ser DJ, a vegades és complicat, però jo li fico molta passió, soc molt organitzada i tinc molta ajuda. M'ajuda molt la meva família. I tinc que dir que és que he vist, no? I veig tots els dies com els xiquets estan criant-los les abueles i jo, per desgràcia, no tinc abuelos en Madrid, on tinc el meu xiquet de 10 anys. N'hi ha que valorar tots els que tenen la facilitat o la gràcia de tindre la família més propet, clar. Com vaig compaginar? Pues al principi les classes, mentre no vaig tindre fills, va ser molt atractiu perquè, bueno, eren moltes classes, moltes hores, els professors de música i altres ens ajudaven mútuament uns a altres. Després, quan ja vaig tindre els fills, necessitaves un suport extern per a ells, perquè, clar, jo les classes les tenia per la vesprada. Per la vesprada els fills ja tornaven de la guarderia, tenien que anar a replegar-los, etc. i tot això. I sí, necessitàvem un suport extern. La conciliació no és sempre fàcil. La veritat és que, a veure, soc mare des de fa poquet. Tinc un xiquet de gairebé 2 anys i una bebè de 2 mesos. I ara la meva vida és un caos, no? Tinc la sort també de coordinar-me molt bé amb el meu home i sobretot de tindre ajuda de ma mare. Sense aquesta ajuda seria molt complicat tirar-ho tot avant. Cuidar mucho el más chicotet, cuidar de mon pare, anar a treballar i després la música. És que era tot taller tot el dia ocupat. Ma mare, abans de casar-se, estava treballant a València. Quan es casà, ja era molt dificultós amb fills i ho tinc que deixar i se dedicar a cuidar-nos, clar, com era la major part. Per a mi els meus referents més importants són ma mare i també ma abuela, no? Són 2 dones que han influït molt en la meva vida. Ma abuela tingué que posar-se a treballar als 12 anys, era la major de 5 germans i per circumstàncies familiars tenia que aportar i me consta que anar a l'escola fins als 12 anys. Ma mare sí que és de veres que és altra generació, sí que ha tingut més accés a l'educació, però, com et comentava, quan estava
a meitat de la seva carrera de dret, que ja havíem nascut el meu germà i jo, mon pare caigué malalt i tingué que deixar d'estudiar dret, no acabar els estudis universitaris per a dedicar la seva vida a les cures, no? I a cuidar i a tirar endavant la seva família. A començar mon pare a formar-me i a dir-me. I cada cosa que feia sempre estava pendent jo de mon pare perquè jo el tenia idealitzat. I me pareixia tot meravellós. Era meu germà, no, era meu germà. Que ell tocava el saxo i jo pues, me llamava i dic, jo què tinc que voler les altres? Si les altres no volen, jo sí que vull. I el meu germà entrà 2 anys antes que jo a la banda. Soc molt afortunada perquè tinc al meu voltant molts referents que m'ajuden a ser millor persona. Però ara mateix ja tinc en el pensament a la meva abuela Julia Lozano, Julieta, que ha sigut una dona molt valenta, que ha patit molt en esta vida cuidant el seu fill Paquito i que ara ella des del cel me mira i se riu i està feliç de veure en la dona que m'he convertit i està molt orgullosa, tant de la meva germana Mònica com de mi. Jo estic molt agraïda d'aquest homenatge, però pense que aquest homenatge no tant és per la meva generació, sinó per les mares que hem tingut nosaltres, que ens han apoyat, que ens han fet eixir d'aquest poble. Jo diria que un dels meus suports més importants han sigut la meva abuela Milieta. Ella durant molts anys ha estat ahí, m'ha recolzat, m'ha donat molts bons consells. Sempre he pensat que ella ha anat per davant dels seus temps en moltes coses. I ha sigut una dona que sempre m'ha dit lluita pel que vols, treballa dur perquè res se dona. Antes la dona estava molt limitada. No és que estava limitada, sinó que els homes la limitaven. I avui en dia ja una dona és igual com un home. L'únic és la força, que un home té més força que una dona. Però el reste, una dona pot fer el mateix que un home. Jo sempre he defès la igualtat i en el cas meu, de música militar, sempre han fet la mateixa faena els homes que les dones. Que està tal volta un poquet encara masculinitzat, és possible. Molta diferència, no hagueren oportunitats de res en aquella època i nosaltres ja començàrem a tindre una altra marxa. En la meva època hi havia moltes dones que treballaven. Moltes d'elles continuaren treballant, o algunes d'elles continuaven treballant, però altres, al casar-se, era la costum, que si se casaven la cosa era la casa, i era així. Estàvem més obsessionades per la faena i per la relació entre les persones que vivien allí, que ara les dones poden eixir. El canvi en 100 anys, a lo millor, ha sigut espectacular. Són dones que en les seues mans han espentat l'economia de les seues cases i han sigut el motor econòmic del poble. La generació de ma mare ja és altra cosa. Penso que sí que hi havia un poc més apertura, més accés a l'educació. Avui en dia, si no estudies és perquè decideixes posar-te a treballar o decideixes que la teva vida ha d'anar per un altre camí. Si mirem arrere, on estem ara, la vida millora molt. Està clar que tenim que continuar lluitant per a millorar moltes més coses i lluitant per la igualtat. Però si me compare en este cas ma abuela, o ma abuela Josefina, o ma abuela Julia, o inclús ma mare, hem avançat molt i anem a continuar fent-ho. Si ha canviat la generació de les meues, de ma abuela o de ma mare, per supost que han canviat, per supost que no és el mateix. Però jo ara tinc una filla i també pense que tinc una responsabilitat com a dona, igual com totes aquelles dones que estem en aquests moments, de continuar lluitant per a les futures generacions, com han fet anteriorment. Les dones d'Alcàsser les definiria com persones valentes que amb les eines que han
tingut al seu abast han tirat endavant les seues famílies i han sigut un motor primordial en l'economia de les seues cases. Sembla que totes, en general, la majoria estan treballant. Si tinguera que definir a les dones d'Alcàsser, diria que són valentes, treballadores, netes i asseades. Valentes, perquè no tota la gent diu vaig a fer això que no ho fa ningú, no n'hi ha quasi ningú. En aquest aspecte han sigut valentes, igual com jo també me considero una persona valenta. Jo penso ja no les dones d'este poble, sinó que les valencianes som dones fortes, molt de caràcter i així és com se pot aconseguir i arribar als puestos d'altra manera. Molt treballadores, molt modernes. Les dones d'Alcàsser les definiria amb molt de caràcter. Pense que tenim molt de caràcter, que tenim les idees clares i que no canvia. Que lluiten per allò que els agrada. Que estudies i que treballes. Diria que tinguen molta il·lusió per la vida i per els estudis perquè és el futur. Que siguin la millor versió d'elles mateixes, que no tinguin por a projectar el seu futur, que amb dedicació i esforç poden aconseguir tot el que es proposen. Facin el que vulguin fer i que no pensen en el que diran això vull, vaig a per això. Perquè ja t'he dit jo que portar-te no t'ho van de portar. Que miren dins d'elles, que s'escolten, que siguen fidels a elles mateixes, que treballen dur i que lluiten pel que vulguin ser. Que lluiten per tot allò que creuen, que no deixen mai de fer res per el que diran i que sempre, sempre, si ho fan tot des del cor, arribaran junt. I com m'agrada dir a mi, recuerda, ¡nos vemos bailando! Les dones d'Alcàsser són pioneres a l'àmbit musical.